Començarem aquesta meditació seient còmodament a terra o a una cadira, amb l'esquena recta, les cames i els braços relaxats i el cap reposant al final de la columna vertebral, ni massa enrere ni massa endavant, just en el punt d'equilibri. Observem la postura, afluixant tensions innecessàries mentre mantenim aquesta postura durant uns minuts. Respirant profundament, portem tot l'aire dintre, observant com s'eixampla la zona de l'abdomen i el pit i tot l'aire a fora, allargant tant com puguis l'expiració i observant com es contrau el pit i l'abdomen al sortir l'aire. Seguint inspirant profundament i expirant llargament, 5 respiracions, posant tota l'atenció al procés de l'entrada i la sortida de l'aire i les sensacions al teu cos. Potser t'adones que l'atenció es desvia cap a pensaments d'altres moments, d'alguna cosa que t'ha passat o del futur. Quan te n'adonis, amablement, sense jutjar-te, torna a posar l'atenció a la respiració i continua amb la pràctica. Notes que el teu cos es va despertant i vas connectant amb una sensació d'energia i benestar? Tant si ho notes com si no, està bé. Es tracta d'observar el procés durant la meditació. Sigui el que t'estigui passant. Observar-te sense jutjar-te. Tens tot un dia per endavant i et pots felicitar per començar-lo amb aquesta pràctica. Anem ara a visualitzar aquest dia. Posa atenció en el que tinguis previst fer. Amb quins sentiments connectes? Observa si els plans d'avui t'aporten benestar i felicitat o al contrari. Potser ni una cosa ni l'altra, potser apareix una absència de sentiments al pensar-hi, acull el que sorgeixi. Connecta amb l'objectiu últim del que tens previst fer. Està alineat aquest objectiu amb la teva salut i felicitat? T'ajudarà a ser feliç i a tenir salut? En cas que no, potser ho pots delegar, potser necessites fer-ho de moment, però a la llarga pots anar-te preparant per un canvi, si així ho desitges. Un canvi intern teu, d'actitud, davant d'aquesta situació, o un canvi extern. Mentrestant, fer la teva rutina del dia a dia amb atenció plena, com si fos la primera vegada que ho fas, deixant de banda els patrons que apareixin,
t'ajudarà a que la tasca sigui més fàcil i fluida. Deixa de resistir-te i lamentar-te i aplica la curiositat. Segurament necessites aprendre alguna cosa de tot això. Observa ara com el teu dia flueix i vas solventant els entrebancs que van apareixent. Observa com la teva experiència creix i agafes habilitats en cada tasca. Fer les coses amb atenció i concentració t'aportarà major benestar que quan apareix la dispersió. Posa d'atenció al llarg de dia aquests moments de concentració o dispersió i recondueix la teva atenció cap al que estiguis fent en aquell moment. Respira ara profundament, inspirant energia i benestar i expirant tensions, preocupacions, resistències. Observant de nou les sensacions de la respiració al teu cos, pots començar el recorregut pel nas, a l'inici de l'entrada de l'aire, observant com l'aire passa per les fosses nasals i baixa cap a la gola, el pit i l'abdomen. I a continuació, observes el canvi de sentit que fa l'aire per començar a sortir, desinflant-se l'abdomen i el pit. Inspirant energia i benestar per afrontar el nou dia, visualitzant cada experiència com un aprenentatge, seguint afluixant tensions i preocupacions amb cada expiració. Per acabar aquesta meditació, pots dibuixar un petit somriure, encara amb els ulls tancats, observant si canvia alguna cosa dins teu al somriure, obrint-te cap a aquest nou dia i cap a les aventures que es presentin. Que tinguis un dia ple de pau i felicitat. Si vols accedir a altres meditacions, entra al meu canal de YouTube, Núria Belliu, i dona't d'alta com a subscriptor. Que tinguis molta salut.